Venen els pastors que han sentit que algú és anat a dins d'una establia i els omplen el rebost de mel i de pa, de llet i de vi. L'àngel Gabriel que anuncia que venen uns reis de l'Orient que van seguint l'estel. 10 dies, 10 nits, però el nen té molt fred. Avui és la nit de Nadal, avui és la nit de l'infant. Pagesos, pastors, repiquen tambors, ressonen per tots els racons. Ja arriba el dimoni escuat, pregunta Josep qui és l'Esperit Sant. Josep diu que és obra de Déu, coses que passen només a Betlem. Santa nit, santa nit, santa nit. Si arriben els tres reis carregats d'or, incens i un bon munt de mirra, que ho donin als pastors que no tenen res, però que ho donin